El Museu de la Garrotxa acaba de rebre 13 obres d'art procedents de la col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya dels autors Joaquim i Francesc Vayreda, Rafael Benet, Ignasi Mallol, Ramon Martí Alsina, Modest Urgell, Xavier Nogués, Lluís Rigal i Joaquim Sonia. Aquest nou dipòsit està relacionat amb el projecte de renovació de les sales d'exposició permanent del Museu de la Garrotxa, que té l'objectiu d'actualitzar el discurs museològic i aprofundir l'anàlisi d'alguns aspectes que en l'actual queden poc desenvolupats. Aquesta setmana, finalment, s'ha pogut materialitzar una il·lusió per part del Museu de la Garrotxa i per part de l'Ajuntament d'Olot de poder fer realitat una ampliació de dipòsit amb obres procedents del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Concretament, ens han arribat 13 obres molt representatives de la col·lecció pròpia que ja tenim aquí en els fons de la col·lecció del nostre museu, que el que ens permetrà és, per un cantó, consolidar el discurs museològic propi del museu, però sobretot, a més, ampliar la col·lecció amb artistes, amb alguns artistes que ja tenim representats en el nostre fons, amb d'altres artistes que són molt rellevants i significatius per el que és la trajectòria i la història de l'art a nivell del nostre país, i que per tant ens ajudaran a situar i a contextualitzar Olot i la col·lecció que nosaltres tenim. I a més, el que és més important és que aquesta nova entrada d'obres, que se suma a les 19 obres que ja teníem de pintura, que també forma part d'un dipòsit que va arribar per part del Museu Nacional d'Art de Catalunya l'any 2008, ens permetrà sobretot posicionar el nostre museu com el museu especialitzat i una mica com un museu referent del que és la pintura del paisatgisme a Catalunya. Perquè no només tenim molta representació, molta obra representada del que és la pintura de l'Escola d'Olot, sinó que en aquest cas, amb alguns dels quadres que ens han arribat, ens permet poder parlar i explicar els inicis de paisatgisme, d'altres pintors paisatgístics de referència importants pel que és la història de l'art de Catalunya, com són Martí Alsina o Lluís Rigal. Ens permetrà també, ja en un període més evolucionat, entrant en el període del noucentisme, doncs tenim en la nostra col·lecció representats obres de Francesc Vayreda, fill de Joaquim Vayreda, però que amb l'entrada d'obres del Manà, que estarà encara molt més ben representat, i a més amb artistes com Joaquim Sunyer, que són referents en el que és el moviment noucentista a Catalunya. Bé, jo tan sols voldria destacar la il·lusió amb què hem rebut aquestes obres, sobretot pensant en que el museu ens agrada doncs, que la gent que viuen a la ciutat, els olotins i tota la gent de la comarca, doncs, vinguin més sovint a visitar-lo. A vegades ens agrada comparar-ho amb un teatre, amb una sala de concerts. Imagineu-vos un teatre on sempre fessin la mateixa obra de teatre. És evident que la gent se'n cansarien, se n'avorririen i per tant doncs, canvies. Això també ho hem de fer en els museus, de tant en tant incorporar noves obres, fer aquella excusa, doncs, propiciar aquella excusa doncs, perquè la gent de la ciutat doncs, tornin a venir al museu doncs, a descobrir, per exemple, aquesta pintura magnífica a l'estiu d'en Joaquim Vayreda o totes les altres doncs, que hi anem fent i fent que sigui un espai de canvi permanent i que doncs, incentivi doncs, a la gent a tornar a venir als museus, perquè a vegades quan han vingut una vegada o han vingut dues doncs se n'obliden de tot el que representa poder venir en aquest espai. És en aquest sentit que penso que és una molt bona notícia per la ciutat.